Bueno, matestuberos, anem amb el primer exercici sobre el teorema de Pitàgores. Què tenim aquí? Ens diuen, si ens situem a 150 metres de distància d'un gratacels, la visual a l'extrem superior recorre un total de 250 metres. Quina és l'alçada total del gratacels? Vale, què tenim? Bueno, que ens situem a 150 metres d'aquest edifici, no? A 150 metres, és a dir, nosaltres estem aquí, en aquest punt d'aquí. Mirem cap amunt i des de que mirem fins que veiem el final del gratacels hi ha 250 metres. I ens diuen, bueno, doncs quina és l'alçada? Llavors, si us fixeu, aquí tenim un angle recte, no?, de 90 graus, que és el terra amb l'edifici. A no ser que sigui la Torre de Pisa, aquest edifici amb el terra serà perpendicular. Per tant, aquí tenim 90 graus. Així que ens demanen que busquem l'alçada. Bé, si ens fixem en aquest triangle, què veiem? La hipotenusa, no?, és 250 metres, perquè és el cantó més llarg i és el que està enfront de l'angle de 90 graus. Per tant, aquesta serà la hipotenusa. El cantó del terra pot ser un costat, el costat A, i l'alçada, que és el que ens demanen, pot ser el costat B. Llavors, si ens en recordem de la fórmula que deia que la hipotenusa al quadrat és igual a A al quadrat més B al quadrat, no?, a la suma dels seus costats al quadrat. Per tant, si substituïm les dades del nostre exercici, que tenim que 250 metres al quadrat, que és la hipotenusa, és igual a al costat A, 150 al quadrat, més el B, més B al quadrat. Per tant, què ens està demanant l'enunciat? Precisament es demana saber aquesta alçada d'aquí, aquesta alçada. És a dir, volen saber el que val la B. Així que ara ja tenim l'equació plantejada. Només cal aïllar la B per saber quant val. Llavors, passo a passo. El 150, no?, que està aquí sumant, passarà a l'altre cantó restant. I ens queda 250 al quadrat menys 150 al quadrat. Això serà igual a la B al quadrat. I ara què? Hem de treure aquest quadrat. La inversa del quadrat és l'arrel quadrada. Llavors, per treure'l, doncs fem aquí l'arrel quadrada i a tota l'equació. O sigui, cada modificació que fem al costat dreta també s'ha de fer al costat esquerre. Per tant, l'arrel i l'arrel marxa i ens queda que la B és 250 al quadrat menys 150 al quadrat i amb això li hem de fer l'arrel. I això és la B. Ara, què queda? Substituir a la calculadora i no equivocar-nos. És molt típic arribar fins aquí i posar les dades malament a la calculadora. Si substituïm, això ens queda que la B, no? La B serà igual a l'arrel de 40.000. Vale? 40.000 és el resultat de fer 250 al quadrat menys 150 al quadrat. I si fem l'arrel, ens queda que la B és 200. Per tant, l'alçada d'aquest gratacels són 200 metres. Vale? I aquesta seria la resposta de l'enunciat. Molt important posar les unitats. Doncs ànims, i ara us recomano que mireu un altre vídeo d'exercicis del teorema de Pitàgores i que ho intenteu fer per vosaltres mateixos.